Dos minuts i seran dos quarts de set en punt de la tarda. En directe a la televisió pública del Camp de Tarragona. Molt bona tarda a tots i a totes, especialment als més petits i a les més petites. I als no tan petits i petites, perquè és aquella tarda-nit tan i tan especial que des de fa 3 anys consecutius expliquem aquí, a TAC 12. Això és el carrer Comte Sicar, això és Vilaseca, és un dels carrers principals del nucli antic de Vilaseca. I això són les primeres carrosses atapeïdes de regals i regals que d'aquí a molt pocs minuts començaran a repartir-se literalment porta a porta, balcó a balcó, arreu de Vilaseca. Una cavalcada de Reis especial que arribarà òbviament a tots els municipis del Camp de Tarragona, però que té trets característics identitaris que la fan diferent a Vilaseca. Una és la presència dels cavalls. Aviat els veurem. Allà al fons ja veiem algun dels cavalls que fa també tan i tan diferent la tarda nit de Reis a Vilaseca. I un altre d'aquells trets que ja ve sent habitual, serà el 5è any consecutiu que fa acte de presència, és el màping, l'espectacle de so, llum i color a la façana del castell de Vilaseca. Serà el 3è any que el castell de Vilaseca acull l'arribada de ses majestats, els Reis Mags d'Orient. Anteriorment era l'Ajuntament, la plaça de missa, la plaça de l'Església, qui acollia aquest esdeveniment tan i tan esperat. Aquí veiem alguna de les integrants i integrants de la comitiva reial dels 3 Reis Mags d'Orient, ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar, que ja ens saluden lentament, s'estan acostant al castell, on també ens trobem nosaltres per acostar-vos a les vostres llars una tarda, insistim, d'aquelles inoblidables. A TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona, en directe per tots i totes vosaltres amb la companyia d'un vilassecà, un professor, un vinyataire, un creador i, què voleu que us digui, un mestre. Andreu Faro, què tal? Benvingut, un any més. Bona nit, Sergi. Sergi Amat, també vilassecà, s'ha de dir. Dos vilassecans retransmeten la cavalcada de Reis de Vilaseca. Quin honor més gran i quin plaer, Sergi? I no ens cansem de lluar i de destacar com és d'especial una cavalcada de Reixos a Vilaseca. Què la fa tan i tan especial? Bueno, mira, jo un dels detalls, aquest. Aquest castell de Vilaseca. Jo crec que tots tenim el cor, el record i dintre nostre els Reis a la plaça de missa, a la plaça de l'Església. Sí. Però el canvi que vam fer aquí al Jardí del Castell, des del meu punt de vista, i ara ho comentàvem fora de micròfon, jo diria que encara ha fet la festa més gran. Per què? Perquè a Vilaseca els estimem els Reis, però també s'hem estimat molt aquest castell, que és una postal perfecta, un rerefons perfecte per lluir. El que diria jo, Sergi, la festa més entranyable, la més gran de Vilaseca, la que plega més gent, la que segur que es guarda més al cor de totes les que fem al nostre municipi. Ja veiem alguna d'aquestes carrosses desfilar pel carrer del castell, justament a punt d'enfilar el passadís d'accés als jardins del castell de Vilaseca, just aquí on es durà a terme, ben aviat a l'esquerra de les vostres pantalles, l'adoració al nen Jesús, amb algunes novetats que després explicarem. Per cert, parlàvem del màping, veu allà una rodona molt gran, una esfera grandíssima, aquí la teniu, allà dalt, una esfera blanca, Andreu, sí, que crec que formarà part del màping, que ens haurà de dir moltes coses també. He sentit alguna cosa, però no he volgut preguntar massa. De fet, em van convidar a l'assaig general i no vaig voler anar perquè, Sergi, jo vull sorprendre'm, vull gaudir ja no del màping, de l'espectacle, no? I aquesta esfera que venia mirant quan caminava des de casa meva, sí, cap al castell, me l'estava mirant, dic, què faran aquí? Quines em pescaran enguany? Perquè, escolta, cada any pugen el llistó, cada any les històries són més entranyables, més boniques, i he sentit alguna cosa que no vull avançar, però estic neguitós perquè comenci ja no el màping, el que he dit, un autèntic espectacle. Mira, aquí tenim Aquí tenim el pessebre amb la Verge, Sant Josep, el nen,
els animals i mira a la dreta un corralor, l'has vist allí amb animals, es veu un porquet, un ànec, i també tenim els pastorets, que va ser una innovació de l'any passat, sí. I aquest any va ampliant-se aquest pessebre. Aquest corral seria la novetat, sí. I s'ha de dir que la gent està respectant les càmeres i podem veure en primer pla, que me'n recordo el primer any tothom filmant amb els seus mòbils i no van poder gaudir de l'adoració dels reis. No és fàcil per tots vosaltres, bé, els que esteu en aquest cas a plaça, mai millor dit, que després ho podreu recuperar, òbviament, a TAC12 en posteriors redifusions, tampoc per nosaltres, perquè aquí s'hi aplega moltíssima gent, Andreu, moltíssima, però moltíssima gent. Fa difícil de dir, milers de persones segur, quantes, no ho sé calcular, però me'n recordo la germació de gent que omplia la plaça de l'Església, i aquí als jardins on estem nosaltres, que estem al costat d'aquesta reixa fantàstica en forma de canyís, doncs estem envoltats de gent que ja, quan hem arribat fa una hora, ja començaven a fer cua per tenir els reis just al davant quan surtin a aquesta balconada. Mira, mira, Déu-n'hi-do, home, aquí tenim un excels membre de la Comissió de Reis que molts anys ha estat ajudant a ses majestats a repartir joguines a totes les llars de Vilaseca. L'avantatge de fer aquest directe amb un Vilaseca és que, a més, coneix totes aquelles persones que apareixen a la imatge i que després vosaltres mateixos també us podreu trobar i sentir més que mai identificats. És aquest pessebre que presenta novetats respecte a l'any passat. Si l'any passat apareixien els pastorets, enguany també aquestes figures representatives del bestiari tradicional i on faran també acte de presència d'aquí pocs minuts ses majestats. Uh-huh. Melcior, Gaspar i Baltasar, moltíssima gent de totes les edats. Abans veiem el castell, la façana de l'Ajuntament, i una part, la part inferior, que és on es duran a terme els parlaments, que és una part sobreimpressionada, instal·lada al castell, i que fa moltíssima patxoca. Sí. O et fixes o arribes a pensar que és part del castell. Jo, sincerament, la deixaria. Si no és perquè, no perquè deu estar feta de fusta, però la veritat és que està perfectament integrada. S'ha de reconèixer. Aquesta mena de bastida que pega moltíssim. És com una balconada on faran els parlaments i queda perfectament integrada, i quan surten els reis, quan surten les autoritats, és quan realment llueix i es veu la necessitat de tenir aquesta balconada, que abans, si te'n recordes, era el balcó de l'Ajuntament. Sí. Que t'explicaré una anècdota que m'ha vingut al cap quan es va remodelar l'Ajuntament. En principi era una obra molt innovadora, com una façana trencada. Sí. És difícil d'explicar, una gran obertura al mig. I parlant de que si s'havia de fer d'aquella manera o no, que segurament guanyaria molts premis d'arquitectura, al final recordo que la Maria Estradé va dir: i on rebrem els reis? Aquí no hi ha espai per una balconada. I es va tancar i es va fer una façana més clàssica, justament, entre d'altres coses, per poder fer la nit de Reis com cal, com tots la recordem i com tots la volem. És a dir, que la mà dels Reis Mags va ser important també a l'hora de redefinir aquell Ajuntament, aquella façana a meitats de la dècada dels 90. Ara m'ha vingut al cap aquella anècdota, i realment és així, perquè vaig ser testimoni d'alguna de les converses i vam dir adéu a un projecte molt innovador i van dir hola a aquest ajuntament que té una façana més clàssica, però això és un edifici bonic de veure i de fotografia, que per cert està preciós en aquestes festes de Nadal amb aquelles llums i l'arbre de Nadal ben il·luminat, sí senyor. A poc a poc va arribant la gent als jardins d'aquest castell de propietat municipal des de fa dues dècades ja. Passa el temps molt ràpid. Recordeu que el castell de Vilaseca aviat tindrà una utilitat, diria que artística, amb l'arribada de la Fundació Vilacasa. S'està adequant també sales d'aquest castell de Vilaseca perquè pugui ser seu permanent de la Fundació Vilacases. De moment és la seu, i que no és poc, de la cavalcada de Reis i d'aquesta arribada tan i tan especial. Aquí cap més gent que la plaça de Missa. El seu dia va ser polèmic també, perquè qualsevol canvi és complicat. Tothom estava molt fet a la plaça de l'Església, però no hi cabíem, Andreu. No. Jo, a més, era dels que anava darrere de la cavalcada, buscant les carrosses, buscant a veure si trobava el meu regal, a veure si veia el nom dels meus fills allí, vinga, vinga, i me deia la gent: sí, que l'hem vist per allà, en quina carrossa van, la del Gaspar, i corrents cap allà, allí, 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 i per tant sempre arribava tard, però no em desagradava, perquè arribar tard, en el meu cas, volia dir ficar-se just a la primeríssima fila, que estaven les escales, que es veu la mar de bé, l'Ajuntament, jo estava en primeríssima fila, amb la caputxa posada, disposat a rebre caramelades al meu cap o a agafar caramels amb els meus nens, que em portaven bosses per omplir amb quilos i quilos de caramels que després donàvem al col·legi, perquè ja m'explicaràs tu qui s'havia de menjar tant de caramel.
i ja s'estaven repartint, ho veiem abans, ja s'estaven repartint els primers caramels de la jornada. Dèiem que la cavalcada de Reis a Vila-seca és molt especial per la presència de la figura del cavall, sempre tan important, omnipresent gairebé a Vila-seca, especialment en època de l'hivern, d'aquí a no res, dues setmanes. Tenim el cos de Sant Antoni, les curses de cavalls al Parc de la Torre d'en Dolça, que també explicarem i narrarem aquí a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. L'altre tret característic, més enllà del màping i el més tradicional, és estirar de la corda, Andreu. Clar, clar. Què feu a Vila-seca amb els regals? Què fem a Vila-seca amb el... Mira, digue'm-hi, tu has vist, eh? Els nens a les esquenes dels seus pares, com ha de ser, que ha de ser... Mira, aquí jo diria, perdona, que jo crec que estan arribant missatgers o patges. El blau és poder el missatger... M'estic jugant d'emulsió. En principi hauria de ser així, sí. Aquí tenim els missatgers, sí, doncs mira, ja està. El vermell, que seria de Gaspar. I ha de venir Baltasar, el missatger, que no el rei, perquè, com veus, aquests no porten corona. Sí, perquè nosaltres, a més, abans ho comentàvem, Andreu, sempre tenim pressa a l'hora de donar la benvinguda als Reis, eh? Sempre es fan esperar una miqueta més, òbviament, ha d'arribar part d'aquesta comitiva per anunciar l'arribada de les majestats. Algun d'aquests barrets m'explicava un dels, de la, com tu saps, els Reis, que tenen molta feina, perquè imagina't, Sergi, en una nit, repartir tot el que han de repartir. Avui estan a Vila-seca. Després aniran a la Plana, després aniran a Pineda, a Cambrils, a Reus, a Tarragona. Sí. Pues clar, en cada municipi els nens han de saber que ho poden fer perquè hi ha una associació, habitualment de gent voluntària, com és el cas de Vila-seca, que ajuden a repartir tots els regals pel Vila-seca, no? Doncs, veus, aquí alguns d'aquests, jo no sé si són de la comitiva real que ha vingut de l'Orient o són de Vila-seca, perquè no els conec. Si, algú sí que el conec, que són gent que ajuda a repartir aquests regals. Doncs algun m'explicava que un barret com aquests, mira, aquests que es veuen ara a les imatges, m'explicava que va anar a portar el regal a una nena que estava malalta i no podia baixar, i aleshores el que fan els patges o el propi rei és pujar a donar-li el regal. La va veure tan entristida per una situació complicada que havia passat a la seva família, que li va regalar el barret aquest, fixa't. Molt bé. I encara el té, i em deien que encara cada any passa a veure aquella nena, perquè es va crear un vincle que ja va durar per sempre. I difícilment cap dels dos oblidarà. Exactament, aquell detall. Detalls com aquests fan tan especials una tarda com aquesta. Deixa'm dir que m'agrada venir caminant fins aquí, ja saps tu que les distàncies a Vila-seca són les que són, i passar per davant de la residència d'avis i avisar, sempre hi ha alguna treballadora o treballador a la porta, que TAC12 fa en directe la cavalcada de Reis. I enguany ja m'han dit que no em preocupés, que ja ho sabien i que els avis també ens estarien veient. Els avis estaran... I aprofitem per saludar-los. Tant o més neguitosos que els nens, perquè saben que després els missatgers, quan surtin d'aquí, aniran a la residència o en cada planta o a l'entrada de la residència, els missatgers donaran caramels, donaran els millors desitjos als savis que... Mira, aquí tenim a Melcior! Aquí aquest sí que és Melcior repartint caramels a dojo. Guaita, quina fenyada que té aquest home, eh? Arriba tan força, eh? Mira, bueno, és que són uns gens increïbles, eh? Aquí tenim a Melcior, el rei blanc, repartint caramels a dojo. Ai, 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 que em venen ganes d'anar allí a agafar uns quants. Que és el que feia, eh? L'art de cavalgar amb aquesta... Ai, Melcior, me caig a sentar. Vaja. Què ha passat l'emoció? És que clar, ara l'he agafat. Imagina't. Ai, bueno, no ha estat res, perquè com som màgics, doncs no els passa res. Realment deia l'art de cavalgar, perquè no és senzill arribar fins aquí amb aquesta... força, amb aquesta velocitat, a vegades pot passar això. Ses majestats també poden patir petits entrebancs. Però ja et dic, tu i jo ara estaríem amb les primeres urgències. Sí, i mira, Melcior ja està repartint caramels. La realesa té estil fins i tot per caure a terra. Ahí està, sí senyor. I el quin tenim. D'en Peus, acostant-se, a viatjar per dur a terme aquesta veneració, el nen Jesús, encara queden... Mira, li ha donat un caramel amb aquell de darrere. Veus, això li passa per anar sense protecció. I aquí, Gaspar. Sí senyor, Gaspar. Ha arribat un pèl més tranquil, eh? Bueno, l'han avisat, no corris. Melcior és el rei més jove, és el rei amb més ímpetu, per això arriba el primer. Diu la llegenda que un dia m'ho van explicar, que no sé si és veritat, que de fet no tenia el cabell blanc, però va voler córrer tant per veure el nen, que el nen Jesús li va dir, tu has d'esperar que et toqui, i li va convertir el cabell en blanc, i per això el té, sí. Si no n'he veu, ho he ben trobat, però ho vaig sentir. Saluda, sí, molt bé. Perquè aprofita també a saludar els seus companys i els presents, tan sols ens queda per arribar a Baltasar. Sí, senyor.
Baltasar sempre s'endarrereix. Perquè jo diria que és el rei més popular i la gent li para, Baltasar, Baltasar, llança'm caramels, no sé què. Seria el més trendy que li diuen avui en dia. Bueno, pues sí, tal com ho dius tu. Mitel arriba, s'ho pren en calma, dic, jep, vol allò, Cavalls, copsar per cert, l'escena, baixa tranquil·lament i ara veurem si li fan el lliurament, que de fet no ho hem pogut veure mai perquè si hi ha empreia tanta gent, l'or, l'encens i la mirra. Què està explicant Baltasar? Ha arribat com empipat, Ai, no sé. Algú li ha donat una carta a última hora. Baltasar, Baltasar, que no vaig tenir temps. Ja, mira, ahí està l'or, l'encens i la mirra. Què l'oferiran al nostre nen Jesús? I ara la feinada és per la tele, per buscar el plànol i poder viure en primera persona l'adoració al nen Jesús. Quina gentada que porten ses majestats darrere. Avui ho podem veure la Mar de Déu, com no ho he vist mai. Mira, veus? S'agenolla les patges, li donen els missatgers que li fan lliurement als reis. No, els patges, els missatgers, i els missatgers, els reis. Crec que no vaig equivocat. I aquí els tenim. L'or, que és el segne de la noblesa, l'encens, l'encens dels altars, símbol de la seva divinitat, i la mirra. La mirra, bueno, la mirra és una resina amb què ens embalsama els cossos, que recorda el destí que tindrà el nen Jesús. Bueno, però això ja arribarà. Ara estem disfrutant del naixement del pessebre. I allà el veiem, allà, a la part central de la imatge inferior, veiem el nen Jesús i tota aquesta... Mira, tots són fanalets. Com el fanalet. Sí, sí, jo. Cada vegada més present, Andreu, el fanalet. Ha d'estar present, ha d'estar present, perquè hem d'il·luminar el camí dels reis. Hem d'il·luminar el camí dels reis, i no sé si algun nen s'està sentint en directe, que no ho crec, perquè això ho veuran després per internet, però ha de penjar un fanalet i una corda. Si no, no tindrà regal. O li posarem més difícil als pobres reis. Per facilitar la feina de... Ja hem vist l'adoració, com no l'havia vist mai, Sí. I m'imagino que molts vilagetans tampoc. Perquè si arribaves a la plaça i hi havia tanta gent que veies que passava alguna cosa, però no ho podies apreciar, i enguany... Ens tiren regals a nosaltres, Fixa't, molt bé, molt bé. Hem saludat, mira, la gent fent fotos, la nena mirant... Què pensarà aquesta nena? Mira, aquesta nena, de la jaqueta blava, els reis no portaran allò que ha demanat la nina de la Elsa de Frozen? Que torna a ser trendy, també. També, també, també. Ja en parlarem, també, de quins són els regals estrella d'enguany. No ho tinc massa situat, enguany. O sí, bé, espero que sí. Perquè, clar, cadascú té també les seves peticions. Mira. I anels. Quina imatge, fixa-t'hi, Tota la gent que s'hi aplega. La nena, fins i tot amb la corona, l'altre, amb aquests serien els reis sense els nens a les esquenes mirant-ho tot. Perquè això, clar, tu i jo, els nens, tu i jo ho entenem tot això, Sergi, amb la raó. Però els nens, mira, aquell d'aquí ho estan entenent amb el cor. I ara allí se gravarà per sempre. Si el pare o la mare, dic, qui somia més ara? Si el fill o el pare o la mare? Home. És que és una manera diferent de somiar, no? I de gaudir, però déu-n'hi-do, també els pares, els avis. Els pares estem anant al país del que tots venim, que és el país de la nostra infantesa. I segurament pares i avis i àvies i mares estan recordant aquell regal fantàstic que li van donar fa jo que sé quants anys. Però els nens, aquests que estem veient aquí a les imatges, estan dintre de la emoció, dintre del cor de la festa, com desgraciadament tu i jo ja no podem estar, tot i que ho intentem, no? Intentem sempre esgarrapar algun gram, algun quilogram d'infantesa, però la veritat és que els ulls dels nens, mira, amb els xumets, què passaran per aquells caparronets? Qui sap si aquesta serà la imatge que li quedarà per la resta de la seva vida? No en recordo amb el meu pare pujant-me i em van llançar un caramel, que estava més bo, un caramel de fresa. De bruixa, perdó. Que bonic seria veure la vida a través dels ulls d'un infant la tarda nit de Reis, de manera eterna, de manera continuada. Sí. Ara ho has dit. Ens acostem a la façana de l'Ajuntament, perquè allà tenim part d'aquesta corporació municipal, i serà la prèvia de l'inici del mapping, que tot seguit el podrem gaudir. Sí? Clar, ses majestats també necessitaran, Andreu, la clau de la vila, ara la clau que obre totes les portes. L'alcalde li donarà la clau, m'imagino, com fa sempre. L'alcalde que s'estrena, per cert. És veritat. S'estrena com a alcalde. Bueno, sabia, ja sortia al balcó quan era regidor. I com a president del patronat de turisme, però enguany ho farà ja en Pere Segura, òbviament, com a alcalde de Vilaseca. Li donarà les claus de la vila.
Per si algú s'ha oblidat de deixar la porta oberta o la finestra oberta, no es preocupi. Aniran els Reis amb aquesta clau màgica, clic-clac, i deixaran els regals que pertoqui. Que òbviament, ràpid. Si s'han portat bé. Que ràpid s'ha omplert aquest jardí del castell, que sí. Potser a través de les pantalles pot arribar a semblar més petit del que és, perquè ara està tapat de gent, però és gran i cap molta i molta gent. Bé, ara no hi cap més, està completament ple. Aquí veiem les portes del castell, que ja s'han obert per permetre l'accés de ses majestats. En aquest castell privilegiat, eh? Què faran amb aquesta esfera? Jo quan estava venint, dic, potser instal·len un observatori astronòmic aquí al castell, perquè tu ja saps, bueno, a tu també t'agrada, que ens agrada mirar els estels i reconèixer constel·lacions. Tenim a la nostra esquerra a Venus, que sempre es dona la benvinguda, i ha donat la benvinguda als Reis també. Qui sap si era l'estrella que seguien per anar a Betlem? Probablement sí. Doncs després t'explicaré una anècdota de la cua de l'estel de Nadal. Sí? Sí. O te la puc explicar ara, si vols. Endavant, Andreu. Bueno, com que estem allí fins que arriben, doncs resulta que tots dibuixem i l'estel de Nadal amb aquella característica cua. Doncs els estels no tenen cua. Mira, aquí tenim la nostra esquerra Venus i és un punt blanc preciós. Doncs resulta que això és a partir del segle XIV, amb un pintor que es deia Giotto, que va dibuixar justament una adoració dels Reis, eh? I al damunt va ficar un estel amb una cua. I es creu, això devia ser el 1304, que 3 anys abans havia passat el cometa Halley. Molt bé. I ell devia pensar, doncs, dibuixaré aquest cometa no com un auguri de coses negatives, sinó de com a coses positives. I va dibuixar, imagina't, el 1300, aquell estel en cua que va caure en gràcia, i per això l'estel de Nadal el dibuixant sempre amb aquella cua característica, que en definitiva, segons diuen els experts, està inspirat en aquell cometa Halley de fa tants segles. Doncs fixeu-vos, segles i segles després, això també forma part del nostre Nadal. Exacte. Particular, dels nostres pessebres. A punt d'arrencar el mapping, insistim, el 5è mapping de la història dels Reixos a Vilaseca. 2 sí, a la plaça de l'Església, 3 en aquest castell. Després també parlarem del castell, i 3 anys consecutius seguint-ho a la televisió pública del Camp de Tarragona. Un castell que al seu dia va ser de la família Sicard, i que fa 2 dècades, 20 anys clavats, va passar a ser dels veïns i veïnes de Vilaseca, titularitat municipal, com és el que s'apaguen les llums, és a dir, que és a punt d'arrencar l'espectacle visual de llum i de so, el màping de la cavalcada de Reis de Vilaseca. Esteu a punt pel moment. Us contarem una història que no us deixarà indiferent. Els Reis ja s'acosten darrere l'estel d'Orient. Benvinguts i benvingudes a la Vila Reial d'Orient, on ses majestats reials viuen sempre alegres somrient. Ai, els Reis amb la cor a disposar, patges, cavalls i enviats reials tot l'any dediquen a preparar l'expedició pels regals a entregar. La màgia hi és sempre present, i la imaginació hi vola amb el vent. Allà de tot hi pot passar, hi ha vida a vessar. Els cavalls poden cantar, els fanalets hipnotitzar, i els regals inquiets dormir i saltar. Escolteu amb atenció aquesta veu.
vella cançó del Patxa Tonet i el Tatano que viuen la mar d'encantats a la vila de Ses Majestats. El Patxa Tonet és curiós i aventurer, el cavall Tatano, malcarat i somer, junts faran un gran equip. I no aniran pas xinutxano. Viuran aventures mil. Abans dels regals a entregar. Però deixem-nos de romansos. I entrem al Reialme d'Orient. Res no hi és corrent. I tot hi pot passar. Aquest és l'aprenent de Patxa Antoni, el més jove de la cort. És entusiasta i aventurer. I aquest és en Tatano. Només es deixa muntar per patges reials oficials. És el curser més formós, esvelt, veloç i simpàtic de la cort. Per on anàvem? Una corda. És la corda del fanalet màgic, que amb el seu pèndol activa la màquina de dormir els regals intrets. Sabeu? Els regals entremaliats no paren de moure's amunt i avall si no estan adormits. Si es desperten, els reis mags i els patges no els podran posar als carros ni els podran entregar. Oh, no! S'escapen! Quin desastre! Tatano, corre! Els hem d'atrapar! Que graciós! Per què se'ns escapen? Deixa'm pujar! Uf! Salvats! Ja els hem atrapat! Uf, quin vent! Se'ns endurà! I hem de tornar per arreglar aquest desastre! Què diran ses majestats els Reis Mags? Tots els regals han d'estar a punt per al repartiment a Vilaseca. Oh, no! El vent se'ns endú! Oh! S'han capbussat en un llibre de l'antic Egipte. A veure cap a on van. Aquesta al·lèrgia m'està matant. Cap problema. Nosaltres et podem ajudar. Aquesta vena polsosa que et cobreix el nas, fora. Oh, moltes gràcies. Teniu un present en mostra del meu agraïment. Oh, han aterrat a la secció d'història de la geometria i matemàtica. Entren a la Grècia antiga. Quin despropòsit! Alça! Si és el savi Arquimedes pensant a la banyera! Eureka! Acabo de descobrir la palanca! Seré conegut pels segles dels segles! Vosaltres, com us puc agrair la vostra aportació a aquest gran descobriment? No ens cal res a canvi. Només faltaria. Voleu saber quan mal? Quan pesa? Em sembla que és hora d'un altre bany meditatiu. Voleu dir que cal entrar a la secció d'astronomia? Esclar, deuen voler veure per on passa l'estel que ha de guiar els reis fins aquí. Ja fa estona que estan ben allunyats. Potser
Galileu Galilei els podrà ajudar. Ell en sap molt dels secrets del cel. Aquest aparell d'observació no em dóna prou abast. Com ho podria fer per veure-hi més lluny? Esclar, amb miralls i unes lupes puc millorar el telescopi? Gràcies, quins regalets! Veniu al meu laboratori, que us faré un present. Aquí teniu un llargavistes i una candela per al fanalet. Si l'estel fallés, com a mínim, els reis tindrien la llum del fanalet màgic. Oh, oh! Em sembla que ens hem posat en un bon embolic. Tonet, Tatano, regalets entremaliats! Ja comença a ser hora d'atrapar la comitiva reial, que els nens de Vilaseca us estan esperant. I molt em sembla que ses majestats els reis d'Orient ja estan a punt d'arribar a Vilaseca. Bona nit, nens i nenes de Vilaseca! Els Reis Mags d'Orient ja són aquí! Esteu contents? Sí o no? No sent bé. Esteu contents? Sí o no? Doncs dediquem-los un fort aplaudiment a ses majestats. El rei Melchor, el rei Gaspar i el rei Baltasar. Benvinguts! Sembla ser, però, que hi ha uns regals una miqueta entremaliats que han fet una mica de la seva. I potser enguany tenim menys regals que l'any anterior. Bé, deixaré que us ho expliquin ells mateixos. Majestats, heu pogut veure com els nens i nenes de Vilaseca us estimen molt i estan molt contents de que ens visiteu un any rere altre. És per això que us vull donar aquesta clau. Aquesta clau no és qualsevol clau. És una clau especial. És una clau màgica. Una clau que obre totes les portes de totes les cases, de tots els pisos, de totes les masies, d'arreu de Vilaseca. Portes que, per altra banda, sempre estan obertes a la il·lusió, a l'amor i a la màgia, perquè el sentiment que avui tots estem palpant duri tot l'any. Majestats, feu-ne un bon ús. I sobretot us demano que cap nena i nen de Vilaseca es quedi sense joguina aquesta nit. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit, Vilaseca! Ja som aquí! Estem molt contents d'arribar un any més en aquesta vila tan bonica. Missatgers! Feu custòdia d'aquesta clau. Com sabeu, nosaltres... Un moment! Un moment. Què és això de que no hi ha tants regals com l'any passat? Que en sabeu alguna cosa d'uns regals entremaliats que de vegades s'escapen? Per cert, aquest any tornem a comptar amb el patge Tonet. Què l'heu vist? Qui és el patge, Tonet? Tu saps qui és? Sí, clar. I tu? No, no, és un de nou. Potser només fa 500 anys que està amb nosaltres. Quina memòria la teva. A tot això, ja ho té tot preparat el patge Tonet?
Estan els regals a punt? Nosaltres hi confiem molt en el Patxetonet. De vegades és una mica despistat, però és molt treballador i de ben segur que ho té tot preparat. Com ja sabeu, avui és una nit molt especial. És la vostra nit, aquella en la que podreu recollir fruits com a recompensa de tot l'esforç que feu durant tot l'any. Ja sigui fent cas als pares, estudiant, ajudant i portar-vos bé, fent els deures, jugant menys a la consola, deixar més el mòbil, recollir l'habitació. Però també hem de treure més a passejar el gos, que el papa... Però que sapigueu que nosaltres i els nostres patges us vigilem durant tot l'any i sabem el que feu en tot moment. No s'hi val només portar-se bé aquesta nit. Perquè els nens i nenes de Vilaseca us heu portat bé. Sí o no? I nens i nenes de Vilaseca, els vostres pares i mares, avis i àvies, tiets i tietes, s'han portat bé? Portem regals... Portem regals per tots els nens i nenes. Patges, porteu el segell i la llista dels que s'han portat bé. Com que per a tots i totes? Hi ha alguns nens i nenes de Vilaseca que no s'han portat del tot bé. Mira, mira com Baltasar, sí? No tenies tu la llista dels que no s'han portat tan bé? Ai, sí. A veure. Nens i nenes, què és aquí dalt? Doncs no la porto. Missatger, no haureu vist pas la llista? Veieu? Ja l'havia deixat en algun lloc, ep! Mira, mira aquí. Ui, ui, ui! Tenim alguns nens i nenes apuntats. Mira, allà n'hi ha un. Els que us heu portat malament, no direm els vostres noms. Perquè ja sabeu qui sou, oi? Sí o no? Sí, sí. Bueno, tranquils, tranquils, que amb els nens d'aquesta llista també us hi portarem alguna cosa aquesta, perquè de ben segur que aquest any ho faran molt millor. Sí o no? Sí, sí. Molts regals voleu repartir, però ja estan tots els regals a punt? Patges! Aneu acabant els preparatius, que nosaltres volem dirigir unes paraules als habitants de Vilaseca abans de començar el repartiment. Nosaltres venim any rere any per portar-vos il·lusió, pau, amor i la màgia d'aquesta nit, la nit més bonica del món. Una cosa us vull dir a tots vosaltres, però sobretot als nens i nenes. Mai, mai oblideu que la veritable màgia està dins vostre, en el vostre interior, i que podeu fer tot allò que us proposeu i fer realitat tots els vostres somnis. Només hi teniu que creure. I els grans, mares, pares, avis i àvies, recordeu quan vosaltres éreu petits? Quan podíeu arribar a imaginar i fer realitat tots els somnis? Penseu que encara ho podeu fer i que podeu ajudar els més petits a seguir somiant. Així mantindreu viva la llum del fanalet per a que ens guiï cada any.
I quan demà s'apagui la llum del fanalet, no deixeu de creure en la màgia que fa que cada any emprenguem aquest llarg viatge per ajudar a que tots els vostres somnis es compleixin. Aquesta és la veritable llum que ens guia. Moltes gràcies, Vilaseca! Bona nit! Bona nit! Patxatonet, Tatano, regalets entremaliats. On us heu posat? Doneu-vos-hi pressa, que els reis ja són aquí. Potser el Nautilus no és el transport més adient per tornar a arreglar la disbauxa que teniu creada al taller dels regals, no? Ara us poseu en una pel·lícula. Quin patir! Molt bonic aquest llibre. Vilaseca està repleta d'art i artistes. Però el temps se'ns acaba. Vinga, doneu-vos pressa. Tatano, que encara podrem aconseguir adormir els regals i carregar-los. Ara només ens cal adormir els regals i carregar-los ben ràpid perquè els puguin repartir en uns minuts als Reis Mags. Si s'adonen que falten aquests carruatges, mai arribaré a ser un patge reial oficial. Uix, Tatano, com ens ho farem amb la màquina dels somnis espatllada? Ja ho sé. Tinc una idea. Corre, Tatano. Connecta el cable a l'ordinador i posa-la en marxa. Pagesa Pineda, què hi fas aquí? Ja connecto jo el cable. Tatano, connecta la imatge del telescopi amb la pantalla. Regalets entremaliats, mireu qui hi ha per aquí. Els nens de Vilaseca ja us esperen. Vinga, nens i nenes de Vilaseca, m'ajudeu a reunir tots aquests regalets entremaliats? Sí? No ho sento. Va, doncs, aixequeu les mans i les mourem totes alhora com si fóssim un pèndol. Provem. Mans amunt. Molt bé. I ara, tots movem les mans cap a la dreta. Molt bé. I ara cap a l'esquerra. Molt bé. I ara seguit. Som-hi. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Molt bé. Ho hem aconseguit. Els regals ja estan tots adormits i llestos per ser entregats. Patxatonet, està tot en ordre? Ja som a Vilaseca, a punt per repartir els paquets. Ja pots portar les carrosses. Just ara estàvem acabant de carregar. Molt bé, ho hem aconseguit. Els regals entremaliats ja estan tots adormits i llestos per ser entregats. Bona nit, convilatans de Vilaseca. Espero que aquesta retransmissió en directe us hagi agradat. Però no us vull distreure més. Que ara sí, després de tantes aventures,
Els reis i els regals ja són aquí. Aneu cap a casa i estireu la corda. Estirar la corda és el hashtag amb el qual el Tonet i el Tatano finalment no han perdut cap regal, cap dels 1.646 paquets que repartiran tot seguit pels carrers del municipi de Vilaseca. Que no s'apagui la llum del fanalet el 6 de gener i que no deixem mai de creure en els somnis, ni els petits, com aquesta noia, pujada pel seu pare segurament, ni els grans. És que és el millor desig possible, Andreu. Creure-hi. Ja s'ha acabat, això? És que m'estava quedant embadalit amb aquesta pel·lícula de luxe, amb aquest cine increïble, quina història més bonica i quina forma més sedient, de fer la nit de Reis amb un conte, en aquest cas del Patge Tonet i el cavall Tatano i la patgessa Pineda que ha sortit també. Sí. Tu has vist? M'ha encantat veure el castell decorat com un castell de les mil i una nits. Jo espero recuperar les imatges de TAC12 per tornar a veure aquest magnífic espectacle. Doncs, l'hauríem de repetir demà, però només es pot fer la nit de Reis. El però... podràs repetir tantes vegades com vulguis amb les redifusions i també al web, TAC12.tv. Què fàcil és viatjar, Andreu Faro, amb la màquina dels somnis. Ai, fet un viatge apassionant per la història del món i fins i tot amb molts detalls, amb reminiscències de la pròpia Vilaseca. M'ha encantat, m'ha encantat. Jo no sé què faran l'any que ve, perquè cada any que veig aquest espectacle, aquest mapping, aquestes històries, surto encantat, surto amb l'ànima de nen, amb la que m'agrada venir a la nit de Nadal, i enguany no ha estat diferent. Els Reis han estat magnífics, han estat caramels com sempre fan, la gent de la primera fila segur que ha agarrat un grapat. Però aquesta història, la música, la banda sonora, l'espectacle de foc, has vist? Perquè hem començat, sí, a la lejana Aràbia, i hem arribat fins a Vilaseca per portar els regals als nens. Bueno, un aplaudiment, un déu per l'empresa que ha muntat aquest espectacle audiovisual i per tots els que estan implicats, perquè realment han sabut donar un toc màgic a la nit més màgica de l'any. I amb la participació il·lustre de cracs com Arquímedes o Galileu Galilei. Galileu, bueno, Arquímedes, Galileu, hem començat amb els egipcis. Bueno, a mi personalment m'ha encantat, perquè aquestes coses, tu ja saps que jo faig classe de ciències aquí a l'institut, veritat, i parlo de Galileu, parlo d'Arquímedes, no sé, a lo millor quan arribem el primer dia després de vacances els hi passo el vídeo i recuperem alguna qüestió de la ciència clàssica de la qual venim tots. Doncs serà una manera ben dolça d'aprendre, també, d'aprendre ciència i d'aprendre de la nostra història. La gent va riant, però no és que marxin cap a casa, és que comencem el repartiment de regals i també el viurem en directe aquí a TAC12. Quin paper ha jugat aquella esfera que veiem allà de fons? M'ha encantat. Ens ha encantat. Jo demanaré, ara si veiem a l'alcalde, al Pere, li demanarem que la deixi i que cada nit deixi projectada la lluna allà al damunt. M'ha encantat. És que ha estat preciós, en projectar la lluna. I a mi, personalment, jo tinc una retirada per la lluna, però ha estat la terra, ha estat una bombeta, ha estat, bueno, de tot. Escolta, anem a recollir firmes i que deixin aquesta esfera i que cada dia projecti una imatge diferent. T'agrada fotografiar cada dia, si feu un cop d'ull al Facebook de l'Andreu Faro, sempre penja fotografies amb interessants reflexions. Jo crec que mai havies tingut l'opció de fotografiar tan a prop la lluna com aquesta vegada. Pues ho he intentat moltes vegades, però com aquesta cap, també he fet un selfie, potser ens penjo a tots dos, sí? Allí al Facebook. Bueno, mira, ja està la gent caminant. Escolta, hem de dir que ara es mobilitzen, prop de 150-160 voluntaris de l'Associació de Reis de Vilaseca. La gran majoria molt jovenets, gent d'educació secundària obligatòria de l'ESO, gent molt jove, altres més grans, alguns fent de patges, altres a cavall, altres, molt important, el que li diuen ells els armilles o els xalecos, que són la gent que intenta ordenar una miqueta tot el trànsit, que no passi la gent, que no passin els cotxes, recordant els pares i els nens
nen, bueno, que no vagin ràpidament a sota dels peus dels cavalls a agafar caramels, que ja passarà el cavall, home. Que, home, que pot haver alguna situació de risc. Ja hem vist Molció com anava embalat. Escolta, tu, sí? Epa! Ja ha hagut de baixar del cavall d'una forma un poc ortodoxa. Per tant, cal reconèixer aquesta tasca, Sergi, perquè treballen moltíssim durant tot l'any. Demà mateix es reuniran a veure què poden millorar de cara a la pròxima edició de la Nit de Reis. I porten mesos, i a les últimes setmanes és una bogeria, preparant perquè la màgia arribi a totes les llars de Vilaseca, al cor dels nens. I per això ho expliquem a la televisió pública del Camp de Tarragona, l'Associació de Reis de Vilaseca, ballant per la grandíssima visita de Ses Majestats als Reis Max. 900 cases del municipi visitaran avui mateix, aquí uns minuts, els Reis. 1.646 paquets a repartir, 200 més que l'any passat. Rècord absolut. Fins a 24 cavalls i, com deia l'Andreu Faró, vora 150 persones col·laborant-hi de manera directa. No marxeu, perquè d'aquestes 900 cases, la primera volem viure-la en directe. Volem saber què és això d'estirar la corda. Aquest hashtag, que volem que també sigui trending topic, com es diu avui en dia, a les xarxes. Respirem, seguim somiant, no deixeu de somiar, i ara tornem des del carrer Comte Sicar, aquí a tocar del castell de Vilaseca. Corre cap a casa! Sí, corre. Anem a agafar lloc, vinga, perquè vinga. Costarà adéu, agafar lloc. Però mira, aquest nen ha estat molt bo, ja se li veu a la cara. Aquest nen tindrà el Lego del Harry Potter i de Star Wars nou, ja veuràs. Crec que serà difícil que cap criatura avui es quedi sense algun dels preuats regals, com a mínim. El que dèiem, respirem una miqueta i va, ens il·lusionem, si és possible, encara més, per viure en directe com és això de l'entrega de regals porta a porta, o millor dit, balcó a balcó, al municipi de Vilaseca. Fins ara, aquí a TAC 12. Quatre minutets, gairebé cinc, passen de dos quarts de vuit del vespre. Seguim en directe des de Vilaseca. Avui és la cavalcada de Reis, és la tarda nit màgica arreu del territori, arreu del Camp de Tarragona, però si ens ho permeteu, a Vilaseca, almenys per nosaltres, a TAC 12, per això hi som, és una miqueta més especial per allò dels cavalls, per allò del màping, per allò del fanalet i per allò d'estirar la corda. Tot seguit viurem com comencen a entregar-se balcó a balcó els regals entre els nens i nenes, i esperem també no tants nens i no tant nenes, Andreu Faro. Nosaltres esperem també rebre algun regalet avui. Home, jo espero que alguna cosa em caigui, perquè m'he portat... A tu segur que sí. M'he portat molt bé, Sergi. M'he portat molt bé, i a veure si en el paquet que estava mirant a les imatges, a veure si el veia, cau alguna... A veure, deixa'm mirar. Ah, perquè tu l'assenyales. Bueno, com és que això? És que jo ja vaig explicar una vegada... Tu demanes que te l'assenyalin, Ses Majestats. No. Els Reis, que són màgics, crec que saben que jo sóc dibuixant, perquè sempre em fan un dibuixet, és un detallet que tenen, cosa ningú. Que jo els agraeixo a Ses Majestats, i per això jo vaig sempre mirant aquí quan surten les carrosses a veure si veig algun dibuixet, i crec que aquest és el meu, i si és gran vol dir que alguna cosa em cau, Sergi. Aquesta és la bifurcació de carrer del Castell, Comte Sicar i Tenor Foraster, i aquí és on comença tot, o on continua tot, és el carrer Comte Sicar on arrencarà l'entrega dels... Bueno, de busco la xifra, 1.646 paquets. 1.600. Me'n recordo que fa dos anys va ser la primera vegada que vaig estar aquí, sí, amb els micròfons de TAC 12 amb el Xavier Belló, i en aquell any, fa dos anys, recordo que, si no, la xifra no ho dic malament, en 1.250, doncs, imagina't, segur. Mira, 200 va, més que l'any passat, uns 400 més que fa dos anys. Pues això va cap amunt, eh? Això va cap amunt, i és com ha de ser, perquè els reis són els nostres reis. Papa Noel pega fort, i Papa Noel està molt bé, Sergi, però els reis són els reis, i a Vilaseca encara més. Fixa't aquesta cara... proximitat d'aquesta personeta, podent acaronar el cavall. Òbviament seny, per part de tots, també demanen des de l'Associació de Reis de Vilaseca seny a l'hora de recollir, d'intentar esgarrapar algun carmel, sí, pensar que
doncs són animals i hem de deixar el seu espai, l'espai natural, perquè puguin treballar de la millor manera possible. Són cavalls i els hem de respectar, no són gossets, són cavalls i pesen molts quilos. Per tant, podem apropar-nos... Escolta, jo també ho feia, jo demanava permís. Escolta, que puc acaronar el cavall? Que el... Oi, mira, si està passant aquí una carretela al costat nostre. Bueno, sí. Escolta, centrem-nos en les imatges. Mira, i els deia, puc acaronar-lo? I els acaronàvem, i els meus nens, i ens feien fotos, i ens feien selfies, ens feien de tot. Quins records! I ara els estic revivint aquí, bueno, gràcies a TAC12, perquè bueno, els nens han crescut, però el cor continua vivint en aquell món màgic de la infantesa. Sí, i no hi ha res segurament més màgic al món dels animals que un cavall, potser el cavall alat de l'Antoni Mas, el mestre escultor de Vilaseca, i un cavall alat que també forma part del bestiari popular d'aquest municipi. Veiem ja, ja part d'aquesta comitiva que començaran a repartir... Doncs aquests paquets, aquests regals... Aquest passarà per la finestra, perquè m'han explicat que la gent regala cotxes elèctrics, cuinetes per les nenes, que l'enganxen a la corda, que ha d'estar provista d'un ganxo o un mosquetó, en realitat el pugen i quan arriba, pac, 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 no pot passar la finestra. T'imagines? I les tornen a baixar, el pugen per l'escala... Oh, jo me'n recordo quan vivia darrere de Las Vegas, sempre me'n recordaré, que vaig arribar a la nit de Reis i me vaig trobar, bueno, jo ara no recordo qui era, crec que era un rei, eren, i els seus patges, impressionat per un, per saps què era? Era un trenet circular, molt elemental, molt simple, però era la meva joguina, i era màgica, i sempre la recordaré. Ara ningú se la miraria, però en aquell moment era el meu tresor. I encara els guardo, els ensenyo als meus nens. Mira, aquests eren els meus regals. Eren els meus tresors i viuran per sempre. Aquí, ben guardadets, i al meu cor. Ensenyes els teus tresors als teus tresors. Sí, senyor. Els nens que m'esteu escoltant, recordeu de cuidar molt bé les joguines, perquè les joguines tenen ànima, la que vosaltres li doneu. Si teniu moltes joguines, aneu racionant-les, aneu obrint-les de mica en mica, no cal tantes, però les que tingueu, cuideu-les bé, sisplau, home, perquè allí és on està l'ànima de la infantesa. Agrair i, sobretot, compartir. És natural que avui tots estem il·lusionats i gairebé ansiosos per obrir els nostres regals, però agrair i compartir. Cap a quina hora passen per casa teva? Tu ets dels nens que ha de tenir més paciència, molt diria. Molt tard, molt tard. Ja ho sé, cada any passa el mateix. Ara estic veient aquí que hi ha tres recorreguts. És que vius molt lluny, Andreu. No, molt lluny no. El que passa que en el circuit que han muntat a mi m'he deixat una miqueta allà a la banda, però no m'importa perquè ve l'àvia i estem allà mirant. Mira, a veure, que ve. No ve ningú. Un policia? No. Està un cotxe mal aparcat. I així estem tota la nit. Fins i tot me'n recordo que fa uns quants anys jo tenia, com molts pares, aquelles càmeres, saps, per observar els nens quan dormen, allò que fan les pares, que fiquem càmeres, micros i radars i de tot, perquè patim pels nostres nadons, no? Bueno, doncs tenia una d'aquestes i la vaig instal·lar al balcó i jo mirant per aquella pantalleta a veure si veia alguna cosa. Has vist quin nivell de sofisticació, eh? Déu-n'hi-do. Podria haver acabat fent mappings i tot, eh? Controlat al barri. Mira, la cavalcada del carbó, eh? Molt poc carbó. Esperem que aquí no estigui el teu paquet. Molt poc carbó. No, els nens de Vilaseca es comporten molt bé. Mira, no tenen... Ja m'explicaràs això. Això és de pega. Hi ha molt poc carbó, eh? Sí, senyor. Gairebé no se'n veu. Som gent sana, gent alegre. De vegades entremaliats, però, escolta, si un nen no és entremaliat és que no és nen, no? I fixa't que és la carrossa del carbó pels nens i nenes de Vilaseca, molt poquet, també de la Pineda i de la Plana, eh? Sí, senyor. Perquè, mira, ara, els reis són màgics. Jo no sé com ho fan. Jo crec que tenen algun tipus de màgia, algun giratemps, que és un aparell que atura el temps i el tira cap enrere, perquè si no m'explico com poden fer tot això en una nit. Doncs sí, probablement reis o patges estan ara a la Plana i a la Pineda fent la cavalcada, arribant a l'associació de veïns per donar els regals als nens, per menjar el tortell de reis. Bueno, i després aniran, a tot arreu, clar, però ara estan aquí i els hem de gaudir. Sí, senyor. Aquí tenim els patges esperant. Mira, quin cavall el que sap fer. Tu has vist? Bueno, és que m'han dit els de l'associació de Reis que, bueno, que ja saps tu que hi ha molts joves que els ajuden i des del setembre, que potser un dia m'apunto jo, des del setembre comencen a assajar classes d'equitació per poder fer aquestes filigranes tan espectaculars, clar que sí. Perquè tot tu, està... jo sincerament no em veig damunt d'un cavall per aquí pels carrers de Vilaseca. No sé què passaria. Segur que m'embalaria.
un art, també, òbviament, muntar a cavall. Alguns d'ells, alguns, o la majoria, òbviament, d'aquesta associació, són experts, mireu, i d'altres també, òbviament, hi ha classes prèvies, entrenament per poder dur a terme aquesta tasca tan i tan important. Mira, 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 quina cosa. Bueno, jo crec que Vilaseca té alguna cosa especial amb el cavall. No em diguis per què. Tenim els gens uns... Jo què sé, el fundador de Vilaseca devia ser un centaure. Ves a saber, Mira, també t'haig de dir, veus aquest serronet que porta aquest patge? Pues probablement quan torni aquesta nit cap allà a les 12, una mica més tard, quan acabin el repartiment, s'emportarà una bona col·lecció de xumets. Sí? Sí, senyor, perquè tu ja ho saps, que molts pares aprofiten la nit de Reis i li diuen al seu fill: nen, ja va ser hora de que deixis el xumet. No, papà, que m'encanta, que em tranquil·litza. Que no, que ja ets gran. Mira, i li diuen al patxo, al rei: mira, si li dones el regal, ell t'ha de donar el xumet. I de fet li donen i aprofiten aquest dia per donar-li el xumet. També, com tu saps, el gegantó Tonet li donen el xumet, que de fet porta una filera de xumets penjada. Però saps el que m'han dit? Que a lo millor el dia següent arriba un pare, truca a l'associació de Reis, diu: escolta, escolta, que el meu fill us va donar el xumet. I s'ho ha repensat. I s'ho ha repensat, que està tot el dia plorant. Que el podíeu buscar. Era de color vermell, amb pintetes. I això també els passa. Bueno, són les històries de la nit de Reis. I els patges, que són pacients, òbviament, buscaran aquest xumet per intentar solucionar aquest petit disgust de la canalla un dia després de la tarda nit de Reis. Som en aquest instant previ a l'inici de l'entrega de paquets porta a porta, com dèiem, balcó a balcó, i el fanalet imprescindible per il·luminar cadascuna d'aquestes 900 llars. Andreu. Sí, senyor, sí, senyor. Volem que hi hagi fanalets perquè és bonic, perquè fa nit de Reis, perquè també... Ens agrada aquest element perquè des de fa ja un temps, entre l'agrupació cultural i l'associació de Reis, estan intentant que la nostra festa de Reis sigui reconeguda en el catàleg de festes de la Generalitat. Sí. I estan elaborant un llibre i estan recollint elements. I un dels elements que volen promoure per ser reconeguts dintre d'aquest catàleg de festes és justament el fanalet. Molt bé. El fanalet. Per tant, jo cada any que vaig passejant per Vilaseca veig cada cop més fanalets, que a més són bonics, no? I ajuden els Reis a saber quina és la casa en la que hi ha un nen que espera el seu merescut regal. Per tant, animem a tots aquells que posin un fanalet, jo ho faré després, al seu balcó per il·luminar el camí dels Reis. I tant de bo d'aquí un temps tinguem aquesta recopilació d'imatge gràfica i d'història perquè la nostra festa sigui justament reconeguda com una de les festes dintre del catàleg de festes tradicionals de Catalunya. La cavalcada Reis vol formar part del patrimoni festiu de Catalunya, aquest catàleg del patrimoni festiu de Catalunya. És a dir, que si teniu fotografies, vídeos, avui en dia és molt senzill, Andreu. Pocs anys enrere no era tan senzill i a la vegada potser no hi pensàvem tant com ara. Aquest espectre mediàtic no tenia tanta presència com ara. Si teniu fotografies, qualsevol retall... Sobretot antigues. Penseu-hi, a través de l'associació el podeu vehicular, a través també del Facebook de l'Ajuntament de Vilaseca o fins i tot el Vilaseca Antiga. Hi ha moltes maneres de, segurament, donar un nou ús a aquestes imatges, a aquells records que de ben segur molts tenim a casa i que poden ajudar que Vilaseca acabi tenint la seva cavalcada de Reixos dins el catàleg del patrimoni festiu de Catalunya, una proposta que va sorgir del Saló de Plens fa un parell d'anyets, l'any 2017. De Reixos, ho has dit bé. És que nosaltres estem molt normalitzats i diem Reis. Sí. Però a Vilaseca de tota la vida s'ha dit els Reixos. I nosaltres, ves, és que clar, com que hem de predicar amb l'exemple, diem correctament Reis. Però no, està també dit Reixos. Els Reixos de Vilaseca, la nit dels Reixos. I aquí els tenim esperant poder entregar els regals. T'haig de dir, Sergi, bueno, ja ho saps tu això, que tenim nens malalts, nens que no poden baixar, doncs aquest també reben el seu regal. Pugen directament per les escales i li donen en mà, que deu ser impressionant. És que tu t'imagines veure aquell patge, aquell rei amb la corona, amb la seva presència, preguntant si t'has portat bé i tu mirant-te'l i dient, sí, sí que m'ha portat bé. Te donen un grapat de caramels i després el regal. Això queda per sempre. Tant de bo poguéssim viure en aquest país sempre, i que no passés el temps, però bueno, aquí estem per tornar a reviure-ho a través de les pantalles i a través de la nostra pròpia família. I el nostre escalf cap a totes aquelles persones que avui potser segueixen aquesta
jornada tan maca des de casa, des de les seves llars, per algun procés de malaltia, des dels hospitals, centres sanitaris del territori. També una salutació ben afectuosa, enorme, cap a tots els professionals de la salut del nostre país i especialment del camp de Tarragona. Abans feia menció aquesta llar de jubilats de Vilaseca, o millor dit, la residència de la tercera edat dels nostres avis i àvies, que de ben segur viuen, Andreu, sí, d'una manera molt intensa aquesta jornada, gairebé tan intensa com els més menuts. Jo ho he vist des de fora alguna vegada, però m'expliquen que la emoció, les llàgrimes fins i tot, quan els savis veuen entrar els missatgers reals o els propis reis, hi ha una atmosfera molt especial, molt tendra, que fa que els avis probablement revisquin la seva infantesa o enyorin estar amb els seus nets, i allò és, algun dia haurem de ficar una càmera allí per comprovar com és aquella emoció del retrobament dels avis amb els regals, perquè avis, tu saps quin és el regal més simple, més fàcil d'utilitzar, que fins i tot un nen petit pot fer servir? Quin? Un avi o una àvia. Per tant, avis i nens i regals i reis són un conjunt que sempre fa una bona pasta. Cavalgant aquest patge amb un regal. Ja hem vist una corda a viure. Quina destressa que tenen. Mira, aquí tenim a Melcio. Melcio s'està mirant l'adreça. És el número 1179. Sí, senyor. És el teu Andreu, no? No és aquest no, carrer, no, no, si no, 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 estaríem cometent algun error en l'entrega. Aquell meu segur que és més gran, perquè, mira, a casa meva... Què has demanat, una nevera? Bueno, això no es pot dir, això no es pot dir. Jo ho he escrit i jo crec que alguna cosa bonica em tocarà per compartir amb els meus nens, sí senyor. Crec que se sent de fons els crits, alertant del nom, anunciant. Sí senyor. Andreu, Andreu. A casa meva, Sílvia, Andreu, Adrián, i brrr, sortint en tromba l'abuela, espereu que no puc sortir, espereu-me. I anem allí, i el que fan sempre, que són una mica entremaliats els patges, passen d'allà, xuc, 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 no hi ha hagut regal. Què ha passat? Que han marxat cap al final del carrer Mascalbó, és on jo visco. I al final tornen, tic, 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 amb el cavall, tornen a cridar, i jo amb la càmera de vídeo, per descomptat, allí filmant. Andreu, t'has portat bé? Sí, té el teu regal. I els nens no saben què dir. I jo, de tant en quan, dic, escolta, que teniu temps, us invito a una copa de cava. I de vegades es veuen una copeta de cava, o de vegades li donen l'ampolla i marxen, i es la veuran quan acabin aquesta jornada tan especial. Hi ha detallets perquè s'han d'habituar allà, Sí, senyor. Passen altres punts del municipi, el Cafè Xinès, per exemple, d'aquí una estona, hi ha un petit berenar, per ses majestats, pels patges, per tota la comitiva i fins i tot pels cavalls. I és un moment en què molts nens i nenes del municipi també aprofiten per gairebé xerrar amb Melcio, Gaspar i Bartassà. Veia passar un regal de color vermell, diria que posava Maria. La Maria que ja espera també el seu regal allà. Al fons veiem la torre del campanar de la parròquia de Sant Esteve, de l'església de Vilaseca, i cadascú, òbviament, guaitant des d'aquests balcons privilegiats, Sí, la millor llotja possible avui a Vilaseca. Sí, senyor, mira, i ben decorats estan. Perquè mira, ara, la resta de Catalunya, jo sincerament he preguntat i no he trobat que probablement existeix un altre poble, una altra ciutat que ho faci com aquí a Vilaseca, perquè ara la resta de Catalunya, saps el que estan fent els nens? Doncs estan ficant galetes, ficant garrofes, ficant un got de llet pels camells, pels reis, perquè demà s'aixecaran d'hora i neguitosos veuran que els han deixat els reis als mitjons, a les sabates, o on sigui, per descobrir. Per aquí tenim un privilegi, que la mateixa nit de reis... Ai, me'n recordo del mà del Manal Tocomando, que devia tenir jo 12 o 13 anys, no me'n recordo. I la mateixa nit de reis, jo és que no podia esperar el dia següent, i el vaig obrir. Encara el conservo, com t'he dit. Paciència als nens i nenes d'altres municipis on la tradició dicta que els regals s'entreguen, o reben, en aquest cas, la visita dels reis. Es preveu per demà al matí, Pues sí. Això va com va. La cavalcada probablement la fan, però els reis, és que són molts municipis, són molts regals a Vilaseca. Mira, m'explicava de l'associació de reis que quan va començar doncs eren 200, 300 regals que es repartien en una única rua. Ara tenim 3, per les illes, pel casc antic i pel castell. 3, ja no va la rua. Te'n recordes? No sé si tu te'n recordes quan van els 3 reis, les 3 carrosses repartint. Ara s'han de dividir, perquè Vilaseca s'ha fet molt gran, i la mateixa nit, com a molt tard a les 12, aquest sóc jo, el de les 12 de la nit, rebran el regal, clar que sí. La jornada es tanca a Cal Faro, cap a la mitjanit, segurament vora les 12
de la nit, ja entrant, donant la benvinguda al 6 de gener. Allí estarem, allí estarem. Nosaltres ho tenim fàcil perquè veiem més o menys la rua, sentim les motos de la policia local, sentim les sirenes i més o menys estem a la guait, eh? Aprofitem per jugar al parxís o per veure alguna pel·lícula i després, bueno, bé, quan obrim els regals, la tortuga juguetona, encara me'n recordo, la tortuga juguetona, deia el meu fill, és el millor regal que han fet a la meva vida. Veus, això és com els màpings, cada any és millor que l'anterior. Cada any és millor, sortosament. Sí, senyor. Aquella capacitat de sorprendre'ns amb el màping i també amb qualsevol dels regals que reparteixin avui al llarg d'aquesta magnífica tarda nit a la localitat de Vilaseca, amunt i avall, els cavalls, buscant la llar correcta, la llar idònia. No és senzill, eh? Això és feina de carter, diria. Si és que m'ho deia un, diu, tu t'imagines anar a una empresa d'aquestes de missatgers i dir-li, escolta, vine, què? Soc de Vilaseca, m'has de repartir 1.600 paquets. Impossible, et diria. En 5 o 6 hores. No pot ser. No pot ser. Hi ha darrere una organització de l'Associació de Reis, vamos, digna d'elogi. S'ha de dir que ho fan molt bé, ho fan cada any, no és per cap regal, ni que estigui el pagetonet ni que no estigui, i tots els regals arribaran a les llars dels infants en l'hora acordada. I aquesta nit ja podran jugar amb aquestes joguines que, pel que veig pels paquets, són joguines clàssiques, les de tota la vida. Que si un joc de construcció, que si un joc de taula, que si el Lego del Harry Potter, que si la Nina de Frozen, que si la Barbie metges. Clar, les joguines de tota la vida. Les que ens agrada que juguin, no? Perquè la tecnologia ha arribat i arriba amb força, però jo diria que aquí hi ha poca tecnologia, aquí hi ha molta joguina on el nen podrà construir les seves... Mira, ja tenim aquí. Ja n'has tirat la corda. Una amb un ganxo i cap amunt. I cap amunt. Mira quina gràcia. Apa, ja està. Mira, oh. Doncs segurament alguna d'aquestes nenes. Aquesta nena, serà per ella, no serà per ella? Ai, doncs mira. Ha anat cap a dins, eh? Potser n'esperen algun més. Ja. I mira, aquell nen del barret aquest amb la bola. Déu està dient, què passa aquí? Ves a saber si se'n recordarà d'això. I si no se'n recorda, li passaran el vídeo de TAC 12. Mira, aquest seràs tu. Oh, aquí va ser quan la van regalar. Segur que d'una manera o altra se'n recorda. Segur que sí. Alguna essència quedarà mira, allà gravada. Mira, allí tenim un fanolet. A casa meva tenim un fanolet i tres farolillos. Per si de cas. Sí, senyor, a dintre. I un farolazo que el tens tu al costat. Exacte. Aquí tenim emulsió. I la gent mirant-s'ho, i ara perquè estic amb tu, Sergi, però jo aquestes hores, altres anys, el que estava és per allà al mig buscant aquella foto que captés la màgia d'aquesta nit, la corona del nen, el rei, la llum... Sí, sí, és el que faig. Tinc una memòria fatal i faig foto a tots per recordar-me. I per això agraïm tant que hi siguis, perquè realment t'imaginem ara mateix perdent-te per aquests carrers que tant i tan bé coneixes i que tant i tan bé has retratat al llarg dels anys i de les dècades, diria. Que tenim un casc antic preciós, a més, per fer fotos, per fer la cavalcada de Reis, m'encanta. I quin dia millor que aquest, que el de la tarda de nit de Reis. Allà veieu com puja, com estiren la corda en un dels balcons i ja preparen també un altre dels balcons per fer entrega d'algun d'aquests 1.646 regals. Aquí ja han fet net. Mira, el fanalet, tot perfecte, la corda, el ganxo, un 10. Aquests tenen premi especial de l'Associació de Reis. Cap amunt! Aquí hi ha més d'un regal, pel que veig. És probable, Sergi, que en algú d'aquests balcons hi hagi gent de fora que, coneixent la tradició de Vilaseca, vinguin a Vilaseca, com tu i jo sabem què passa, perquè els seus nens puguin rebre el regal de mans dels propis reis o dels patges reials. I venen de fora... Bueno, ara fa una estona teníem aquí una nena que va marxar de Vilaseca fa 5 anys, saps on? A Austràlia, a Sydney. La Mònica es diu. La teníem aquí perquè deia que es veia molt bé les imatges a la nostra pantalla. Des d'Austràlia. Pensa que Vilaseca va tenir un alcalde a Melbourne, en aquest senyor, cas, si l'Esteve Morell Escot. Doncs una altra connexió, Austràlia-Vilaseca. De Barcelona, de Tarragona, dels voltants que venen aquí, com si fossin els Sant Fermín, és allò per llogar un balcó, perquè els seus nens tinguin el plaer, el privilegi, l'emoció d'enganxar un paquet de mans del propi rei muntat a cavall, que aquest és el tret diferencial de Vilaseca i el que a tots ens encanta. Que ho veiem com a normal, perquè sempre hem viscut així, però la veritat és un privilegi viure els reis a Vilaseca.
Estirar la corda. La reis més màgica de tota Catalunya, sí senyor. Estirar la corda, que és el que es fa tradicionalment a Vilaseca i especialment gràcies a l'Associació de Reis, aquesta agrupació de vora 150 persones de totes les edats, moltes d'elles, com deia abans l'Andreu Faro, molt i molt joves, garantint el futur d'aquesta proposta que surt, d'on han de sortir les grans propostes dels veïns i veïnes del municipi. Òbviament, amb el suport de les administracions, del consistori de Torn, de la policia local. Sí, també fent un sacrifici important avui perquè al cap i a la fi tothom vol arribar a casa avui i gaudir d'aquell moment amb els seus i amb les seves. Sense aquesta associació de Reis tampoc hi seríem nosaltres avui. Tampoc seria possible explicar per tercer any consecutiu Atac 12 a la televisió pública al Camp de Tarragona que Vilaseca també és especial per aquesta manera tan original de donar la benvinguda a Melcio, Gaspar i Baltasar, que al cap i a la fi ells acaben de començar una tarda nit llarguíssima i matinada de repartiment de regals per tot el Camp de Tarragona. No, matinada no, perquè si no la gent diu escolta que vam portar el regal a una de les dues. Jo crec que aquí, com a molt tard, a les 12 hi ha algun, perquè tenen cada cop més regals, 200 més que l'any passat, que es diu aviat 200 regals, imagina't, més, que són 1.600, com has dit? 1.646. Aquesta és la xifra exacta. Doncs cap allà a mitjanit, pum, pum, ha d'estar la feina feta i podran descansar i després crec que es reuneixen tots per celebrar haver pogut oferir als nens i a les nenes de Vilaseca, als avis, a les àvies, als mares, a les mares, als pares, doncs aquest bocinet de màgia que sense això doncs la vida no seria... La vida li faltaria potser un condiment molt especial. La màgia de la nit de Reis, la il·lusió dels nens, el somriure que quedarà per sempre. Doncs mentre ses majestats i els patges reials busquen la Isona, que serà la següent a rebre el seu regal a Vilaseca, nosaltres ens acomiadem amb aquest desig etern i permanent de l'Andreu Faro i servidor, si ens permeteu. Que no deixeu de somiar, que no deixeu de creure mai en la màgia i que la tarda nit de Reis doncs s'allargui una miqueta més. Sí, ja senyor. Que avui en dia l'actualitat és tan i tan complicada a estones, que siguem tots una miqueta més nens i una miqueta més nenes i aprenguem justament d'ells i que estirem de la corda la resta de l'any. Andreu Faro, professor, vinyataire, escriptor, vilassecà i mestre, gràcies un any més. Home, gràcies a vosaltres, gràcies a tu especialment perquè m'hi trobo a gust. Al final t'hauré de padrinar, Sí. La nit de Reis, i te vindràs a casa també a recollir doncs algun sí. regal, perquè el Sergi i jo es coneixem des de fa molt de temps i és un plaer per mi, un privilegi, i ja és part quasi de la meva tradició personal i familiar compartir amb tots vosaltres la màgia de la nit de Reis. I la màgia de la nit de Reis l'hem de fer durant els 12 mesos de l'any, perquè la màgia està a cada racó i només cal observar-la atentament amb els ulls de nen, que encara conservem segur. I per sempre. Gràcies, Andreu Faro. La setmana vinent, òbviament, et llegirem i et gaudirem a la contra del diari de Tarragona amb les teves ineludibles vinyetes diàries. Nosaltres tornem dimarts amb el Notícies 12, allò que fem els grans, explicar el dia a dia i informatiu, i tornarem justament a Vilaseca d'aquí no res, dues setmanes, 19 de gener, arrenca el 16 de gener, la festa major de l'hivern, a prop d'aquest castell meravellós. El 19 de gener tornarem des del parc de la Torre del Dolça. Fixeu-vos aquella llum que il·lumina encara tímidament l'esfera que ens ha acompanyat al màping. Ha estat un plaer des de Vilaseca per tot el Camp de Tarragona i des de TAC 12. Feliç tarda nit de Reis i va, feliç 2020. Que sigueu feliços. Adéu.